La llibertat. Ens guia un anhel que dibuixa un horitzó d'esperança per a tothom i que serà un exemple de voluntat democràtica a la història del món. Tenim més que mai el destí a les nostres mans. Tenim el tresor més preuat, el que ningú mai ens podrà prendre. Una il·lusió. Si fóssim a una platja de la costa catalana, doncs semblaria un mar orejant. Però clar, sent aquí a la Berguedà podem dir que aquesta costa més a les fonts del Llobregat, per exemple, no? La imatge que passa que la gasolina és de color groc i no de color blau.